Sí, senyor Martori. Sí, molt breument, simplement, com diu el senyor regidor Pepe González, estem completament d'acord que aprovem una ordenança per donar bàsicament suport i ajudes a la ciutadania per fer front als problemes de la crisi. Però també és molt cert i també hem d'explicar que aquestes ajudes i els problemes que té la ciutadania en relació a l'habitatge van molt lligades a les polítiques que es fan des de l'administració pública. És a dir, quanta més eficients i més viables siguin les polítiques d'habitatge, en principi, menys ajudes haurem de donar subsidiàries, hauríem de donar a la ciutadania. És cert, i a nosaltres aquí ens hi trobaran sempre defensant que tant l'Estat com la Generalitat tenen moltes polítiques i s'estan fent moltes coses. I com vostè ha dit, ara després en parlarem. Però vaja, la inversió que farà la Generalitat en habitatge públic crec que és sense precedents la que tindrem aquí a Castellar en els pròxims anys. Però ens toca reclamar les polítiques d'àmbit local i aquí sempre ens trobaran defensant que des del municipalisme es poden fer moltes accions i moltes polítiques en política d'habitatge. Per tant, senyor Pepe González, ens trobarà al seu costat sempre reclamant qualsevol cosa en relació tant a l'Estat com a la Generalitat per defensar el dret a l'habitatge. Sense anar més lluny, recentment s'ha tombat una modificació pel foment de les polítiques d'habitatge a l'Estat, per no posar-se d'acord els dos partits de govern. Per tant, ens tindrà aquí sempre al seu costat defensant aquestes ajudes, però sempre ens tindrà també reclamant que des de l'administració local fem el màxim possible per complementar la resta de polítiques de les altres administracions.